no li posaria una supernota, tampoc que trobo que sigui... A veure, deixa'm pensar un moment. 6.6 ha filmat i Déu-n'hi-do, no? Estava bastant bé, un 7, la majoria de gent l'ha posat un 7. Molt Home, com a bé. nota està bastant bé, i tenint en compte que té un 5,4 l'anterior, que és la la calavera de cristall, doncs està... Però clar, haurà anat... Mira quina nota li vaig posar jo a la calavera de cristall. Un 8. Hòstia, xaval, però què fots? Si ja et dic, jo vaig sortir content del cine. A mi, Hòstia. que té coses dolentes i tal, però a mi no em va semblar una mala pel·li de... També és veritat que havien passat molts anys. I jo recordo... Va poder la nostàlgia, David. Recordo que em vaig emocionar bastant, no sé, al principi quan cau el barret i veus... I amb la musiqueta i tal, jo allà vaig plorar. Jo vaig plorar bastant. Jo hi havia alguns moments que a la que sortia un d'allò plorava, perquè deia, hòstia, és Indiana Jones, saps? I vulguis o no... L'escena de la nevera té 7 punts i mig d'aquestos 8 que li vas posar. Sí, segurament sí. L'escena de nevera és top. Però clar, si és veritat, li vaig posar molt bona nota. Mira, a l'última creuada li vaig posar un 9, que és la millor. Templo Maldito li vaig posar un 9, que pel que veig també li vaig... I l'Arca Perdida, que és la primera, li vaig posar un 9. Clar, una saga que té 9, 9, 9... Clar, va baixar una mica la nota. Potser ara li posaria un 7 o un 6. Potser no li posaria tan bona nota. Però... Sí, tenia algunes coses de CGI potser una mica dolentes. També ara pensant-hi... Però bueno, quina nota li puc posar? A veure, clar, és que és millor que la 4. Llavors, clar, li hauria de posar un 9. Li hauria de posar un 9. Potser ara sóc més crític i no han passat també molts anys, perquè des del 2008 també han passat molts anys. Però, hòstia, un 9 tampoc li posaria, crec. Tampoc li posaria un 9. Està bastant bé, em agrada bastant. He de dir que em agrada bastant. Que surt l'Antonio Banderas? Veig. Sí, surt l'Antonio Banderas, sí. Però res, el posen aquí en el... Res, si surt a 2 escenes, no... Bueno. De fet, jo dubtava si era l'Antonio Banderas, perquè estava maquillat i vell i tal, i hòstia, no està com en aquesta foto. Llavors dubtava, vaig pensar, hòstia, és l'Antonio Banderas, però potser no l'és. Saps allò que dius? És l'és, no l'és? Sí. I també surt el Mikkelsen, el Mads Mikkelsen, que... Sí, actorazo. És un actoràs, és un actoràs. A més, té cara de malo-malote. Llavors... molt encertat, fa un paperàs també. Bueno, ara parlaré de la peli. De moment li poso... Li poso un 7, li poso un 7. No em mullo, no em vull mullar. És que la calavera l'hauria de rebotar, li hauria de treure punts, li hauria de posar un 7 o un 6 a la calavera, l'hauria de canviar el vot. Però bueno, deixem Indiana Jones amb un 7 de moment, la cinquena. Molt bé. Bueno, nen, te deixo que parlis lliurement del que et va semblar. Vale, molt bé. Cuida't, xato. Vinga, igualment. Adéu. Doncs mira, anem a comentar Indiana Jones i el Dial del Destí. La vaig poder veure en català, per cert, vaig anar a Diagonal Mar, a Barcelona, expressament a veure-la, perquè hi ha molts cines que no la fan en català, i ja que he vist les altres en català, que per cert estan a Disney Plus, però no estan en català, estan a Disney Plus però no estan les 4 anteriors a Disney Plus, però no sé per què no les posen en català. No sé què li passa a Disney amb certes pel·lícules, que no hi ha certes sagues que les tenen en català i no les posen en català. No sé de qui és la decisió, però no estan. Però igualment, segurament si navegeu per internet en algun lloc les podreu trobar en català, perquè estan per tot arreu. I res, vaig anar-la evidentment amb moltes expectatives de veure un gran show, i sí que està feta amb el cor. De fet, a darrere estan les personalitats de sempre, perquè dona el vistiplau doncs a Lucas i el senyor... No, el senyor George Lucas, i també el d'això, em sortia de mà, el Steven Spielberg, o sigui que els dos estaven d'acord amb aquesta pel·lícula. I res, la pel·lícula potser la cosa que menys em va agradar de la pel·lícula, si ens hem de posar una mica a analitzar sense spoilers de moment, és que Indiana és molt vell.
Harrison Ford aquí sí que se li noten els anys. De fet, jo amb l'anterior pel·lícula, amb la 4, ja pensava que era molt gran, amb la quarta quan ho vaig veure vaig pensar, hòstia, està grandet ja. Però, tot i que estava grandet, encara es movia. El problema del Dial del Destí és que Indiana Jones no es mou pràcticament. Sí que hi ha algunes escenes que es mou, perquè evidentment hi ha molta acció, però no diries que és el vell, perquè jo diria que en aquesta pel·lícula deu representar que té ja 60 o 70 anys. La cara que fa és de bastant vell. I clar, ja no és l'Indiana Jones que vam conèixer en les 3 primeres pel·lícules, sobretot, que era el galant aquest jove, no?, que lligava amb les noies, que anava una mica com molt de llest, amb aquesta prepotència, però no prepotència que et cau malament, sinó prepotència de saber que domina l'escenari, que domina el joc, no? Que sap què fer en cada moment per sortir-se'n. Però clar, ara mateix ja Harrison Ford fa una mica com d'avi, no? De la veu de l'experiència, per dir-ho d'alguna manera. I en moltes ocasions, hòstia, se'l veu bastant apagat. A més, suposo també que no vull explicar una mica per què hi ha aquest retorn, però sí que és veritat que potser en la seva vida li han passat algunes coses que l'han tret com del personatge, no? La història en si és bastant senzilla perquè és la típica d'Indiana Jones, no? Hem de buscar un tresor, un artefacte, el que sigui, i l'hem d'aconseguir abans que els nazis, perquè si no els nazis amb aquest tresor guanyaran i seran els amos del món, no? Al final, la trama és la mateixa que hem vist en totes les pel·lícules d'Indiana Jones. Potser la 2 és l'única que se surt una mica de la idea aquesta d'anar contra els nazis amb un objecte de l'antiguitat que pot fer que guanyin la guerra, no? En aquest cas, igualment, s'està situant en la història post-guerra. En teoria, els nazis ja han perdut, però tot i així continuen existint. Tot i que hagin perdut els nazis no significa que no existeixin, no? Llavors, bueno, aquí diu que l'arqueòleg haurà d'emprendre una nova aventura després de molt de temps, i aquesta aventura pot fer que canviï el curs de la història, no? Acompanyat de la seva ahijada, la seva fillastra, podríem dir, o fillola, no? Em sembla que li diuen fillola, perquè és la filla d'un amic, bàsicament. No és filla seva, sinó que és filla d'un amic. Al final han hagut d'afegir aquesta figura que l'acompanyi i que sigui més jove, perquè si no trobaries que tots els personatges són com molt vells i potser el feeling no seria gaire bo, no? A dins de la història, no? De dir, hòstia, és que estem veient una pel·lícula d'octogenaris, no? Llavors potser es faria una mica pesat. I han hagut d'afegir aquesta figura jove, que en aquest cas és la Phoebe Waller-Bridge, que fa d'un personatge més jove i que és la filla, doncs, d'un amic seu i que l'ajuda en aquesta aventura, no? La fa com una mica de supporter. Tampoc podríem dir que és la protagonista principal, no és que Indiana Jones no sigui el protagonista principal, és el protagonista principal de la història i comparteix coprotagonista amb aquesta noia, i després l'antagonista, doncs, tenim en Matt Mikkelsen, que com sempre fa un paperàs, perquè fa sempre un paperàs a qualsevol producte que faci, ja sigui videojoc o sigui pel·lícula, sempre fa un gran paper i sempre té aquesta cara de dolent, que és un dolent que no és el típic dolent que podries dir no té motivacions, o sempre el típic dolent que va amb la força i lluita però realment no li trobes el què. Aquest realment és el dolent maquiavèlic que està darrere de les maquinacions i que té tot un pla traçat per poder-se sortir amb la seva. Llavors, bueno, el veus com això, com el típic dolent que no exerceix, no fa mal, sinó que està com a darrere, no? I que és el que una mica que dirigeix els fils, no? I ho fa, el seu paper el fa molt bé. La veritat és que a nivell actoral no puc dir res, perquè a nivell actoral tots fan un gran paper. La pel·lícula està molt ben rodada, és normal també, perquè estem parlant d'una pel·lícula top. Les imatges són espectaculars, també busquen això, busquen aquells plànols que se'ns quedin una mica gravats, no? De dir, hòstia, Indiana Jones amb aquest pla, no? Que està passant això i tal. És una pel·lícula que passa en molts llocs diferents, que això també és un punt molt d'Indiana Jones, no? El tema de viatjar a un lloc i viatjar a l'altre. Estan viatjant contínuament,
hi ha escenes a l'aigua, hi ha escenes al mar, hi ha escenes a l'aire, hi ha escenes a sobre d'un tren, hi ha escenes amb cotxes, hi ha escenes de tot tipus. Sí que potser una de les coses que li he de criticar molt en aquesta pel·lícula, i potser en moltes pel·lícules que són d'aquest estil, que són d'acció bàsicament, i que vas entretenir-te, passar una estona divertida, és que potser abusen massa de les persecucions i que potser ja han vist masses persecucions, i en aquesta pel·lícula si poses una persecució a mi em sembla bé, si ja em poses 2, bueno, t'ho compro, però si em poses 3 o 4 ja m'acaba una mica cansant. Penseu que són 2 hores i mitja de pel·lícula, no és una pel·lícula curta, passen moltes coses, però potser per mi hi ha un pèl excés de persecucions, arribes a un lloc, t'enfrontes a un enemic, acabes fugint per potes i et persegueixen, o acabes tu perseguint a l'enemic després d'aquella escena, i trobo que potser abusen massa hem d'acabar aquesta escena amb una persecució per anar a la següent persecució, a la següent escena. Llavors potser és el punt més negatiu de la pel·lícula, aquest de repetició una mica d'aquest argument d'arribem a un lloc, fem tal cosa, etc, i després hi ha persecució i anem al següent lloc, no? I potser això es repeteix una mica massa, no? Però bueno, és lo típic d'Indiana Jones també, és que al final no deixa de ser l'aventura típica d'Indiana Jones, en la que vas passant per diferents escenaris i entre escenari i escenari has d'afegir aquest moviment, no? de dir, bueno, doncs surts d'aquí, vas aquí perquè et persegueixen, o perquè persegueixes, o perquè segueixes, o perquè toca anar cap aquí perquè t'ho ha indicat tal cosa, no? Després a nivell de trencaclosques, que també és algo molt típic d'Indiana Jones, d'haver d'apretar botons per haver de trobar diferents mapes i d'haver-te d'orientar per trobar diferents, no sé, que és com segueix la teva aventura, trobo que quadra bastant, no hi ha res que diguis hòstia, això s'ho han patillat una mica, saps? I jo trobo que està tot bastant ben enganxat, bastant ben trobat, totes les pistes que van trobant i que els van portant a un lloc i a un altre, trobo que està tot bastant ben filat. I ara no recordo ben bé, però sí que és veritat que hi ha una escena en concret que sí que és veritat que potser és una mica patillada. Hi ha una escena en concret, no recordo ara, me'n recordo de pensar això, de pensar, hòstia, aquí potser això s'ho han fet venir bé pel guió. I crec que és bastant pel principi de la pel·lícula que vaig pensar, hòstia, una mica malament això. Però per la resta sí que és veritat que puc dir que em quadra bastant. Potser per això li posaria un 7 i no li posaria un 8 o un 9, perquè al final és una aventura més, sí que hi ha un motiu que fa que engegui una mica l'aventura aquesta i que et donen 2 pinzellades, potser ho podrien haver explorat una mica més, que és emotiu i que, hòstia, i que et fa pensar que ha sigut una vida dura la que ha tingut Indiana Jones des de l'última pel·lícula fins ara, perquè han passat coses fora de pantalla que no veiem i que fan que Indiana Jones torni en aquesta aventura i que sí que és veritat que al final acaba bé, com no podria ser d'una altra manera, acaba d'una manera molt concreta però acaba bé, i que justifica una mica el retorn pel fet, justifiquen el retorn amb això que ha passat fora de càmeres, no justifiquen el retorn per com acaba l'última, la quarta, que en aquí evidentment s'obliden molt, no fan cap menció a la quarta, tret em sembla d'un comentari sobre el fill d'Indiana Jones, que no és que no és que l'hagin tret del cànon, realment la quarta, pels que no us agrada la quarta, segueix sent cànon, ho sento molt, segueix sent una pel·lícula de les 5, o sigui que està integrada totalment, i fan una petita referència al fill d'Indiana Jones en la pel·lícula, però res més, fan com una excusa de per què no surt en aquesta pel·lícula el fill d'Indiana Jones, però a banda d'això la resta a mi em sembla una molt bona pel·lícula d'Indiana Jones. No és la millor que podien haver fet, perquè per mi m'hagués agradat més, tot i que Harrison Ford no ho vulgui,
que fessin una aventura d'Indiana Jones en la seva època, en l'època gran d'Indiana Jones, tenint un Indiana Jones de 30-40 anys, o inclús més jove, de 20 i alguna cosa, amb les seves primeres aventures, encara que ho vulguis. A mi m'agradaria, jo encara tinc esperances, tot i que Harrison Ford hagi dit que no tornarà a fer cap més pel·lícula d'Indiana Jones, que aquesta és l'última, i que tot, tant Disney com tots els seus directors, guionistes i tal, hagin dit per activa i per passiva que no hi haurà més pel·lícules de la saga Indiana Jones. Una altra cosa és que ens quedem amb els videojocs, a veure què pot sortir a nivell de videojocs, però que a nivell de pel·lícules s'ha acabat. A mi jo encara tinc l'esperança de que puguin sortir noves pel·lícules i veure un Indiana jove o més jove en el seu moment més àlgid, vivint aventures, diferents aventures contra els nazis, etc. A mi m'agradaria que continués havent-hi més coses de l'estil. Però bueno, de moment, fins aquí ha arribat la saga Indiana Jones, una de les sagues més emblemàtiques del cine. Jo me l'estimo moltíssim perquè ja des de petit vaig veure la primera, la segona i tercera, quan les van estrenar pràcticament, potser una mica després perquè era molt bebè, perquè em sembla que la primera diria que és de l'any 80 o alguna cosa així, o sigui que suposo que hauria ser jo molt petit, però sí que quan vaig poder les vaig veure. Mira, del 81 no havia ni nascut, el 81, per tant la vaig veure ja quan ja estava estrenada, no? Però sí que la vaig veure potser amb 8 o 9 o 10 anys, i des de llavors fins ara és una saga que m'estimo moltíssim, és un personatge que m'encanta, i que m'emociona sobretot quan em posen o em poso noves seqüències o seqüències antigues d'aquella època. I jo us la recomano moltíssim, perquè si us veu quedar amb mal sabor amb l'anterior, aquesta us deixarà més bon sabor. Tampoc és que sigui increïble la pel·lícula, però està molt bé, així que si us voleu anar amb bon sabor de boca amb Indiana Jones, veieu aquesta pel·lícula com a última i així us anireu contents amb la saga.